Aquesta benaurada esperança és la que sosté les nostres esperances humanes, permet de regenerar contínuament les esperances més febles. Per acabar, il·lustro aquesta darrera afirmació amb un exemple actual, a la llum de la compassió que, tal com constata la regla benedictina, la naturalesa humana ens fa tenir envers els vells i els infants. Hi ha un avi, sí, un avi com molts de vosaltres que tant estimeu els fills dels vostres fills, que intenta transmetre als seus nets Lluc i Joana els valors humans i cristians que el seu pare no pot comunicar com voldria, perquè a causa del compromís social i polític que l'Església demana als laics, passarà per segona vegada el Nadal a la presó. Doncs bé, l'avi afirma: fracasso cada dia en l'esperança. És una forma de dir que no la perd, sinó que la regenera diàriament al llevar-se. No és estrany. De jove, aquest avi va saber transmetre aquests valors als seus fills i al jovent de l'institut de la meva ciutat natal. Nosaltres potser no ho tenim tan difícil de regenerar l'esperança. Qui sap si perquè vivim folgadament abstrets del missatge d'aquest tercer diumenge d'Advent.